Gràcies de nou. Molt resumidament i per centrar l'objectiu d'aquestes mocions o d'aquesta moció en concret, els centres especials de treball des de fa ja molt de temps es troben en una situació crítica, això és conegut per tots nosaltres, però és cert que aquesta asfíxia ha anat en augment amb l'increment del salari mínim interprofessional. Una grandíssima notícia, una molt bona notícia, perquè al final és dignificar la retribució de les persones, aquesta retribució mínima. Si recordem, durant aquest mandat hem aprovat en el plenari de la Diputació aquell salari, si recorden de referència, en aquell moment parlaven dels 1.000 euros, però en aquell moment que el govern de l'Estat situït a l'SMI en 900 euros és una grandíssima notícia. Però clar, això després també té una sèrie de derivades i aquesta, si no es fan bé les coses, és una de les derivades. I és aquesta dificultat que tenen els centres especials de treball per complir amb el que diu la llei. Aquesta bona notícia afecta a més de 2,5 milions de treballadors i de treballadores arreu de tot l'Estat, però en concret, quan parlem de centres especials de treball, s'està afectant a 16.000 persones treballadores en aquests centres, persones treballadores amb determinades discapacitat o diversitat funcional, i per tant és imprescindible en aquest moment, ara ja sí, complir amb total urgència el que diu la normativa, el que diu la llei, i té a veure sobre els fons que s'han d'aportar en aquests centres especials de treball per poder subvencionar aquestes retribucions. En concret, pel que fa al govern de l'Estat, aquí també se li demana una sèrie de coses a la moció, se li demana al govern de l'Estat i se li demana al govern de la Generalitat. Jo crec que la bona notícia, si és que es compleixen els acords, que així esperem, la bona notícia és que a la darrera conferència sectorial que van celebrar el 21 de febrer va haver un compromís molt concret de fer una aportació extraordinària per a aquests centres especials de treballs. I per tant, a la partida que es reparteixen i que ja venia cap a Catalunya, doncs s'afegeixen 70 milions d'euros a aquest finançament pels CETs catalans, amb el compromís que a la propera reunió, que es produirà a l'abril, es puguin afegir 18 milions d'euros més. Això en principi, torno a dir, és una bona notícia, anem en el bon camí, ara el que cal és fer efectius aquests acords, que esperem que així sigui. Per part de la Generalitat el que esperem és que també hi hagi una aportació de recursos propis d'una banda i d'una altra que els que venen de l'Estat, que tenen una finalitat concreta, acabin utilitzant-se per a aquesta finalitat. Per tant, per la importància d'aquests centres, per la seva viabilitat i per vivència a Catalunya, ara és imprescindible que, d'una banda, el govern de l'Estat faci efectiu els acords de la conferència sectorial que van celebrar al febrer i per part del govern de la Generalitat, com molt resumint, que augmenti els recursos propis destinats als centres especials de treball, que faci efectius els endarreriments, que continuï disposant d'espais de concertació amb aquest sector, que incrementin les insercions al mercat de treball ordinari de les persones amb diversitat funcional, amb discapacitat, entre altres mesures perquè els punts d'acord són punts molt llargs, però crec que de manera molt resumida els podem explicar així, entre altres mesures que van contingudes. I per tant esperem el suport de la resta de grups. Gràcies, president.